Molt bon vespre, benvingudes, benvinguts. Voldria, aquesta conversa NAT, part del cicle Converses NAT, la vida en joc, com abordem la crisi dels pol·linitzadors. Voldria començar amb un episodi personal. Jo vaig escoltar per primera vegada fa una dècada, 10 anys aproximadament, soc periodista, aquesta notícia que hi havia un síndrome de col·lapse dels ruscos, és a dir, que les abelles de la mel, que, com veurem en aquest debat, són una petita part de tot el gran món dels pol·linitzadors, estaven tenint un problema. Llavors vam anar a fer un reportatge amb un apicultor ecològic que treballava a Collserola, i he de dir que va ser una de les experiències més maques que he tingut com a periodista, a nivell de plaer, d'agradable, diguem-ne, no? Ens vam haver de posar en aquesta roba que es posen i a respectar unes regles, moure's a poc, etc. I recordo que em van sobtar moltes coses. Una és l'olor que hi havia. Ell feia servir aquesta maquineta per disparar el fum amb unes plantes aromàtiques. Em deia que les pròpies abelles, pel fet que s'embadurnen de pol·len, quan estan totes juntes se sent un olor. I total, des de llavors vaig decidir que quan em jubilaré potser em posaré apicultor. I he volgut començar amb aquesta nota de plaer, d'explicar quelcom agradable, perquè hagués pogut començar explicant coses bastant desagradables, com per exemple que el problema que estan vivint els pol·linitzadors forma part d'un problema molt més gran, la crisi de la biodiversitat, que s'està veient de forma cada vegada més clara que és almenys tan important com la crisi climàtica, fins al punt que s'ha creat un panel intergovernamental de la biodiversitat, diguem-ne, inspirat en el panel intergovernamental de canvi climàtic, que, per cert, fa uns anys va publicar precisament un informe sobre el col·lapse dels pol·linitzadors. La pandèmia ha sigut un puny a la cara, diguem-ne, que ens ha despertat sobre aquesta interfície entre l'espècie humana i les altres espècies, entre el món de la biodiversitat, què pot implicar quan comencem a jugar de forma una mica inconscient amb aquesta interfície. I també hagués pogut començar explicant que 9 de cada 10 plantes o flors, diguem, depenen, diguem-ne, dels pol·linitzadors, i això vol dir moltes coses. Això vol dir menjar, això vol dir vestir-se, això vol dir medicaments. És a dir, a vegades quan parlem de natura sembla que estem parlant de quelcom extern, mentre realment nosaltres formem part de la natura. Coses com molt profundes de la nostra vida, la nostra identitat, què mengem, com ens vestim, com vivim, què vol dir per nosaltres, per la nostra cultura, que ha arribat la primavera, etc., depenen de tot això. Després d'aquesta introducció, voldria presentar-vos els ponents de la jornada d'avui, que realment són qui us ho podrà explicar molt millor de com l'he fet jo. La Berta Caballero, conservadora d'artròpodes del Museu de Ciències Naturals de Barcelona, comissària de l'exposició. El David Bertran, també comissari, conservador de la col·lecció del Jardí Botànic. La Mireia Abril, tècnica d'agricultura urbana a l'Ajuntament de Barcelona. I Octavi Borruel, tècnic de Parcs i Jardins de l'Ajuntament de Barcelona. I abans de donar-li la paraula, recordar-vos que, sobretot aquí ens mirarà per internet, que aquesta conversa esdevé en un entorn ple de pol·linitzadors, que és el Jardí Botànic de Barcelona, part del Museu de Ciències Naturals de Barcelona, una de les diverses seus que inclouen també les seus del Fòrum i les seus històriques del Parc de la Ciutadella, i en particular estem en una sala especialment bonica i entranyable, la Sala Salvador. Aquí al costat tenim una reconstrucció del Gabinet Salvador, un gabinet naturalista absolutament meravellós, i en un edifici de l'Institut Botànic de Barcelona, que és una institució del CSIC i de l'Ajuntament de Barcelona. Doncs bé, començaria donant amb una primera ronda d'intervencions dels ponents d'avui, i començaria amb la Berta Caballero. Us recordo, conservadora de la col·lecció d'artròpodes del Museu de Ciències Naturals de Barcelona, és doctora en biologia, ha treballat sobre l'ecologia dels insectes i dels cultius herbacis, una investigació llavors que té a veure, entre d'altres coses, amb els ecosistemes agraris, i és comissària de l'exposició Més que abelles, pol·linitzadors i flors, la vida en joc, que és l'exposició en el marc de la qual duem a terme aquesta
conversa. Doncs, Berta, 3 minuts inicials per una primera reflexió, un primer missatge que vulguis donar. Gràcies per la presentació. Senzillament, dir que tant la pandèmia com, diguem, cap on estem desembocant, jo crec que el que està cada dia més clar és que la nostra dominància com a espècie fa que fins ara estiguéssim parlant de l'extinció de grans vertebrats a l'altra punta del planeta, i això, si tu ets sensible, ja et fa mal, sentir que cada dia hi ha menys orques, o hi ha menys elefants, o hi ha menys lleons, però depèn de com siguis, poder el teu dia a dia no te l'afecta. Però el fet que estiguem parlant de que comencen a destacar-se que hi ha funcions dels ecosistemes que es comencen a posar en dubte o perquè realment no s'estan duent a terme, vol dir que estan caient pol·linitzadors, és molt més greu que no hagin caigut vertebrats, perquè els vertebrats en el fons estan a dalt de la cadena alimentària. El problema de que caiguin artròpodes, que caiguin els que estan fent funcionar el sistema, que són els que controlen plagues, els que executen pol·linització, vol dir que està en perill el que entenem com a vida. D'això ve el títol, d'això vam voler fer l'exposició, està en perill la vida tal com la coneixem en l'actualitat. Molt bé, és a dir, insistim una vegada més en que, tot i que estem parlant d'uns animals petits i no tan petits, perquè hi ha també papallones, hi ha ratpenats, etc. És a dir, el món dels pol·linitzadors és molt ampli, però igual uns animals que no són tan vistosos com un os polar, diguem-ne, realment l'impacte ecològic és realment molt important. Doncs li donaria la paraula per una primera reflexió al David Bertran, també comissari de l'exposició, conservador de la col·lecció de planta viva del Jardí Botànic de Barcelona. Una de les seves especialitats és tota l'aplicació de l'informatització, llavors bases de dades, sistemes d'informació geogràfica, aquests estudis, i també la seva labor principal ha sigut la supervisió i l'implementació exitosa de les col·leccions del Jardí Botànic. Una primera reflexió, David. Moltes gràcies. Bé, el missatge també, un altre missatge que volíem donar quan vam voler fer l'exposició, i crec que també és interessant de cara al moment en què vivim, és que, de fet, parlem molt dels problemes que tenim i de les crisis que hi ha, però potser no s'ha fet prou divulgació o no s'ha explicat prou bé què és el que tenim, perquè el desconeixement sobre el que tenim ens porta també moltes vegades a passar per sobre i abandonar aquests aspectes que nosaltres des del món acadèmic els considerem molt importants, però per la vida quotidiana de la gent sembla que siguin com fora, llunyans, i que no tenen gaire a veure. Aleshores, des d'aquest punt de vista, jo defenso, i la idea de l'exposició també és per la divulgació del que són els pol·linitzadors, de què vol dir pol·linitzar, de què són les plantes, què significa que siguin els productors primaris, què vol dir la fotosíntesi, tots aquests aspectes que estan dins del món de la ciència però que haurien d'estar també al carrer, perquè són la base de la vida i la base de les nostres expectatives de vida. Llavors, si comencem a explicar tot això, entendrem per què està en crisi i per què és important. Però, clar, parlar de les crisis sense entendre què vol dir pol·linitzar o què vol dir fotosíntesi o què vol dir productor primari, clar, és com si la gent li fessis un acte de fe, no? Al final estàs demanant-li a la gent que cregui en nosaltres perquè estem dient alguna cosa molt important. Per tant, aquest discurs de les crisis ha d'estar lligat amb el món de la divulgació i, per tant, de l'escola, des de l'escola fins a la societat en general. I, per tant, una mica la nostra trajectòria i el nostre desig és que això atravessi les barreres del món acadèmic per passar en el món de la societat en general i que visqui això igual que ho hem viscut els acadèmics, potser d'una altra manera, però també ho visqui igual. Clar, de fet, aquesta exposició realment et fa venir ganes de mirar-te-la llegint-te tota la lletra petita, realment, perquè toca molts aspectes i
I també una cosa que he vist que és molt interessant és que realment t'ho explica des de les bases, com dius tu, no? És a dir, explicant realment què són aquests processos, com han evolucionat i per què són tan importants. Una cosa que crec que és molt important que fem en aquest acte és també mirar a solucions, és a dir, anar més enllà de la crisi i mirar a què es pot fer tant a nivell individual com a nivell institucional, com a nivell col·lectiu, per abordar, i per això tenim dues persones que estan a primera línia, diguem-ne, en la lluita, en aquesta lluita, entre cometes, o si no volem utilitzar una metàfora militar, en aquesta empresa, aquest intent, diguem-ne, de crear un entorn urbà en la nostra ciutat més amable, diguem-ne, més favorable per a aquests animals pol·linitzadors, i per això dono la paraula per a una primera reflexió a l'amic Mireia Abril, que és tècnica d'agricultura urbana de l'Institut Municipal de Parcs i Jardins, biòloga, ha treballat, entre d'altres, al CREAF, al Centre de Recerca Ecològica d'Aplicacions Forestals, i a la San Diego State University a Califòrnia. Ha format part durant molts anys de l'equip de l'Agenda 21 escolar de l'Ajuntament de Barcelona, llavors treballant precisament una mica això que comentava el David, la consciència d'aquest tema en les noves generacions, i des de 2008 elabora i coordina l'estratègia d'agricultura urbana de l'Institut Municipal de Parcs i Jardins de les nostres ciutats. Doncs, Mireia, la paraula a Esteve. Gràcies. Doncs sí, enganxo per aquí, enganxo per l'educació ambiental i potser no tant per l'agricultura, aquesta primera intervenció, perquè de fet és com ens vam conèixer amb tots els que estem aquí, a través de les escoles. Veníem aquí a fer els primers refugis d'insectes amb el David fa molts anys, i després vam muntar tots uns refugis pels parcs amb la Berta i l'Octavi, i la idea que estava dient abans, potser que si anessin darrere la canalla a veure què els interessa, els grans aprendrien molt, perquè tot el tema que fa referència a la natura, com funciona, perquè fer-se preguntes és molt, per part d'ells, les preguntes que s'arriben a fer i les observacions que s'arriben a fer si estàs al costat d'una criatura. Llavors, una mica estiràvem a la gent gran, als mestres. Nosaltres, bàsicament, des de l'Agenda 21 escolar, ara Escoles Més Sostenibles, el que fèiem era formació del professorat i assessorament a les escoles, i la meva especialitat era enverdir o naturalitzar els espais de l'escola, sobretot els patis, que tenen tendència. I la idea era deixem-nos portar, deixem-nos que la natura entri, que l'espai del exterior sigui un espai més, una aula més, on aprendre a observar, on aprendre com la natura funciona, i totes aquestes relacions funcionals imprescindibles perquè la vida sigui possible i perquè puguem continuar. I llavors, potser la meva aquesta intervenció és això, si ens deixem portar per les preguntes que ens faríem quan observem a la natura, aprendríem molt i d'alguna manera potser podríem començar a entreveure com hauríem d'actuar com a humans, i ara portant-ho al pla de l'agricultura, hi ha molt la tendència, ja parlem de l'agroecologia, és a dir, muntar els sistemes agronòmics no com a sistemes productius, extensius, sinó a la manera de funcionar més d'un ecosistema, d'una manera, diguem-ne, de protegir la pròpia diversitat, de barrejar les espècies cultivades, tenir biodiversitat cultivada, recuperant espècies, però també recuperant moltes espècies a l'entorn perquè el sistema pugui funcionar, perquè puguem tenir pol·linitzadors i puguem mantenir-los en les ciutats. Ara, a més que hem tret els productes químics, estem observant que hi ha una gran riquesa de tant plantes com animals que ens faran que puguem continuar vivint sobre el planeta. I llavors aquí és una mica on enganxo l'educació ambiental amb l'agricultura i s'ha pas el proper. Sí, i de fet ho trobo molt interessant això que comentes, perquè a vegades davant d'aquests problemes un té la sensació que la solució igual és deixar de fer coses mentre realment és fer les coses d'una manera diferent i d'una manera potser més intel·ligent i que en el llarg termini t'acaba donant molt més fruit que el business as usual. En aquest cas, molt més fruit
literalment, diguem-ne, no? Llavors, deixaria el darrer torn de paraula a l'Octavi Borruel, tècnic de Parcs i Jardins de l'Ajuntament de Barcelona, ell també biòleg, amb una experiència molt variada des de l'Escola de Natura Ecoima, al sector oví, als aiguamolls de l'Empordà, també va col·laborar amb el Cens Agrari de la Generalitat de l'any 2000, i té una llarga experiència com a jardiner de l'Institut Municipal de Parcs i Jardins i més recentment en el programa de biodiversitat de l'Institut Municipal. I també és coautor del llibre Bones pràctiques de jardineria a Barcelona, conservar i millorar la biodiversitat. Una primera reflexió. Moltes gràcies. M'agradaria començar una mica amb una reflexió que és molt global, diguéssim, però que és interessant, em sembla, que és aquesta previsió que fa la ONU que el 2050 el 70% de la població viurà en zones urbanes. I a mi em sembla que això és un concepte important que ha d'influenciar molt les polítiques, diguéssim, ambientals de qualsevol ciutat, en aquest cas Barcelona. És un fet rellevant perquè ens hi va la salut. Un pot ser més sensible als temes de biodiversitat, però hi ha una qüestió que és una qüestió de salut que afecta a tota la ciutadania. I en qualsevol cas, la biodiversitat és un indicador de qualitat ambiental. Això és un concepte important a tenir en compte en el sentit que cal treballar els entorns urbans per fer-los connectats amb aquestes àrees font que tenim als entorns urbans, diguéssim, que d'alguna manera han d'actuar com a zones font donadores de biodiversitat a la trama més urbana i implementar la trama urbana allà on es pugui, perquè és evident que hi ha espais que tenen un objectiu clarament de ser parcs, diguéssim, socials, diguéssim, amb molta pressió d'usos, i aquí les intervencions de naturalització tenen menys marge, però sí que tenim espais, diguéssim, propers a aquestes zones naturals on es pot fer un altre tipus de jardineria, una jardineria que intervingui els criteris que incorpori criteris de biodiversitat i una concepció que alguns parcs i jardins de la ciutat actuïn com a hàbitats de la flora i la fauna. I per tant, al final això està al servei de la salut i benestar, i ho hem pogut comprovar molt recentment amb els temes de pandèmia, aquesta necessitat innata que tenim tots plegats d'estar en contacte amb la natura. I per tant, a nivell, diguéssim, de ciutats denses com Barcelona, és important fer aquesta planificació i aquesta concepció que alguns parcs facin aquesta funció de natura, de retalls de natura dins de la trama urbana pel benestar i salut de la ciutadania. I en aquest sentit, això, després en tot cas ho desenvoluparem més, com, diguéssim, podem arribar a aquest concepte de parcs i jardins com a hàbitats. Hi ha diferents estratègies de naturalització que podem desenvolupar més endavant, però en qualsevol cas això, indicador de biodiversitat, els pol·linitzadors són uns bons indicadors de biodiversitat, i per tant ens estan reflectint ambients simplificats o ambients més complexos. La realitat de Barcelona o d'aquestes trames és que solem tenir moltes espècies generalistes, poques espècies generalistes molt abundants, i en canvi moltes espècies amb requeriments ecològics més específics poc representats. I això en termes de biodiversitat és una estructura que falla. Si volem processos naturals de pol·linització i de control de plagues i malures, al final hem de lluitar o hem de treballar, diguéssim, per compensar que aquestes espècies amb requeriments ecològics més específics també tinguin l'oportunitat de treballar amb trama urbana. I això vol dir canviar una mica el paisatge urbà de la ciutat, cap a processos, potser uns paisatges més asilvestrats, però que també han de tenir cabuda a la ciutat. Plantejament. La teva reflexió em permet insistir una vegada més sobre aquesta idea que no estem parlant d'un tema remot i llunyà, és a dir, el famós os polar a sobre d'un tros de gel així a la deriva, sinó estem parlant d'alguna cosa que és com parlar de casa nostra, és a dir, que de fet, casa nostra en el sentit literal, diguem, que posem al balcó, etc., però també del nostre entorn més proper, de com pensem la nostra ciutat, de com pensem el nostre estil de vida. Llavors, començaria un debat entre nosaltres, després hi haurà temps suficients per fer torn de preguntes per al públic present a la sala, és a dir, que aneu pensant preguntes. La primera cosa que volia preguntar era una mica una fotografia de la situació, és a dir, és cert que estem en una situació de crisi, diguem-ne, de la pol·linització, quina és la situació, si ens podeu potser
els que han pensat l'Expo, diguem-ne, tenen les dades a la mà, si ens podeu donar un quadre de en què consisteix aquesta crisi i quina és la situació. Si vols. Bueno, la crisi consisteix en que quan es poden fer estudis, que no sempre es pot, històrics, amb dades de museu, per exemple, en aquesta zona, quines espècies d'abelles sortien i quines espècies d'abelles surten 50 anys més tard. Les diferències fan por. Fan por perquè estem parlant de baixades de 40-50%. És com si quedessin la meitat de les espècies en moltes de les localitats. I això en termes de biodiversitat és una barbaritat. És greu, és greu. Per què s'ha extingit o per què aquella espècie allà ja no hi és, va lligat a una urbanització brutal del territori, com és cas Catalunya, i la seva bombolla immobiliària ha fet molt mal. Hi ha molts terrenys que eren com molt plans, a prop de costa, o zones verdes, així com molt planes, que han sigut, evidentment, grans candidates a ser construïdes. I moltes vegades són ambients oberts. Clar, tampoc es pot imaginar, els pol·linitzadors tampoc no proliferen enmig d'un bosc. Llavors, clar, proliferen a zones obertes, planes, que han sigut les zones que més han patit a nivell de construcció. Llavors, resposta, m'enrotllo molt? Sí, hi ha dades i per això també era un dels motius de per què volíem intentar fer l'Expo, per una qüestió de traduir aquestes dades a un llenguatge més entenedor, més clar, perquè de dades, malauradament, n'hi ha moltes. N'hi ha moltes, i el que parlàvem abans, són articles que són de l'any 98, 99, 2000, estem parlant de fa 20 anys. Fa 20 anys que la comunitat científica diu hi ha un problema. Però és que a vegades, des que es comença a dir que hi ha un problema fins que el problema es fa molt gran i es veu molt evident, passen uns anys. Però sí, hi ha dades, moltes dades. I important dir, no estem parlant només de les abelles de la mel, sinó estem parlant de desenes de milers d'espècies, diguem-ne, de tot tipus. No sé si vols afegir alguna cosa. Aquí estic parlant, clar, dels pol·linitzadors, no? I també jo des de la banda de la botànica et diria el mateix, no? És a dir, que la crisi és en els dos sectors, tant en el món de l'animal com en el món vegetal. I és una crisi que ja se sap també a nivell botànic, doncs ja fa 30 o 40 anys que es parla de la deforestació de l'Amazònia, de la deforestació de zones grans del planeta, de la taigà, de la zona central tropical africana, de les selves indonèsies, però a part d'aquestes deforestacions que són, clar, és el que comentava la Berta, que són els boscos, doncs hi ha insectes també, hi ha pol·linització, però un altre sector molt important que no són boscos, perquè aquí és on també entra això que explicava abans, d'entendre que no és tot, la natura, la vida, no és només parlar de boscos o de l'os polar, sinó de tot un conjunt de coses que és molt més complexa. En aquest sentit, les praderies, els prats, les brolles, tots aquests ambients que no són boscos també són molt importants. I també les zones on hi ha aigua, els rius, les llacunes, els estanys, els tolls, també són fonts de riquesa i d'abundància de vida. Perquè llavors tots aquests elements, és la integració de tot aquest conjunt d'elements naturals la que s'ha d'intentar preservar i mantenir. Perquè a vegades el que s'ha fet, o antigament el que es feia molt, era preservar una cosa concreta perquè resulta que ja hi havia el linx ibèric o el que sigui, amb tot el respecte pel linx ibèric i tant, no? Però no és suficient, perquè no es tracta de preservar un petit tros d'un bocinet de territori molt emblemàtic i amb això ja hem complert. Perquè el que s'ha vist i cada cop és més evident és que la Terra s'anomena biosfera, li dèiem biosfera perquè és una terra que està plena de vida i aquesta vida està integrada en tot un eixam d'interconnexions i aquestes interconnexions necessiten mantenir-se perquè no es destrossi tot el sistema. I per tant no és preservar un espai concret, sinó preservar el conjunt d'aquests espais. I d'aquí ve el que també deia l'Octavi, el paper que tenen les ciutats, perquè en el fons les ciutats també és un espai a preservar la vida que hi ha o que hi hauria d'haver-hi, perquè de fet està ple de vida, les persones viuen allà a les ciutats. Per tant, encara més raó cal preservar aquests ecosistemes urbans, però no degradant-los i que cada cop siguin més erosius i contaminants, sinó canviant-los.
Per tant, és molt clar, suggerent aquesta idea de que no es tracta de, diguem-ne, és a dir, que no funciona d'alguna manera. Si tenim una xarxa de relacions molt complexes, no funciona salvaguardar un tros i fer el que vulguem amb els altres, sinó realment has de tenir una visió més sistèmica, és una cosa més transversal. I aquesta reflexió que feies sobre la ciutat em dona peu a una segona pregunta. Evidentment, diguem-ne, qualsevol que vulgui intervenir, interrompeu-me. Només una cosa, només comentar l'informe de l'Estat General de la Biodiversitat de Catalunya 2020, que és un informe que va encarregar el Departament del Territori i Sostenibilitat, el CREAF i el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, i amb la col·laboració d'entitats de referència, explicita molt bé, diguéssim, aquesta pèrdua de biodiversitat, amb xifres. De fet, recordo alguna xifra que en 20 anys les poblacions d'animals vertebrats i invertebrats, diguéssim, han disminuït un 25% de mitjana. És important puntualitzar mitjana perquè en realitat tenim poblacions, jo que treballo una mica amb el camp de les papallones, tenim algunes espècies que en 20 anys han reduït el 90% de la seva població. Una papallona, l'escac ferruginós, per exemple, una papallona pròpia d'aquests ambients oberts, herbacis, prats secs mediterranis, doncs està en regressió. I d'alguna manera l'informe el que diu també és que hi ha ambients que no tots els ambients està afectant igual la pèrdua de biodiversitat. I en aquest cas fa molt esment de les aigües continentals, rius, llacs, embassaments, però també un dels hàbitats que està en regressió i per tant tota la flora associada i tota la biodiversitat associada són els ambients agrícoles i aquests prats. Són espais, diguéssim, que per qüestions de productivitat, d'intensificació de la producció, etcètera, doncs estan en regressió i evidentment és molt important que hi siguin perquè tenen tota una biodiversitat associada molt important que ha de formar part d'aquest conjunt. Al final el que volem són xarxes tròfiques complexes on s'estableixin relacions de depredació, de parasitisme, de competència, de mutualisme, i aquest concepte és important, aquest mosaic d'ambients, un mosaic d'ambients que ens dona les pràctiques agrícoles extensives, tradicionals, aquelles pràctiques que eren respectuoses a l'ambient i que ajudaven una mica a mantenir tots aquests diversitat d'ambients. I per contra, com que no hi ha hagut aquest abandonament d'aquestes pràctiques agrícoles tradicionals, el que estem assistint és precisament a una homogenització del paisatge, és a dir, que la superfície forestal de Catalunya està augmentant moltíssim i, evidentment, això va en detriment de la biodiversitat i pot provocar problemes d'incendis, homogenització de cultius i de... Ara ho estem treballant molt, posem potser la banda més de solucions, però s'està començant a treballar, per exemple, per poder lluitar antiincendis, també, no? A la Serra de Collserola el que estem treballant és la transformació agroecològica de la serra, no? Tornar que la pagesia tradicional torni a ocupar-se d'una part de les tasques que feia de conreu i d'obertura d'aquests espais que són tan rics, les fronteres entre un bosc i un camp o un hort, és on hi ha més biodiversitat, perquè hi ha aquestes transicions, aquestes interaccions entre les diferents espècies i, per tant, diguem-ne, crear aquest mosaic agroecològic, que és el que d'alguna manera ens farà que preservem, d'una banda, evitar incendis i de l'altra, preservar la biodiversitat. I tenir aquest paisatge variat, amb mosaic, que això ja, quan jo, en la part meva, l'historial més de forestal, quan estava en el CREAF, fèiem els inventaris, dèiem, és això, és a dir, és que la protecció del territori la farem mantenint activitats tradicionals, diguem-ne, no l'agricultura aquesta intensiva, extensiva en quant a pastures i això sí, no? Llavors, en mantenir, diguem-ne, aquest mosaic en el territori, d'alguna manera ens farà que no afavorim el pas d'aquests incendis ara tan bèsties que s'estan donant arreu del món i, de l'altra banda, poder preservar tota la biodiversitat. Vol dir que és una cosa que ja l'estem parlant de fa molts anys, però que realment tenim pèrdua de pagesos tradicionals cada any, i sobretot
a l'entorn de les ciutats per una pressió immobiliària i de bombolla. I aquí ja esteu posant sobre la taula algun dels temes que abordarem en detall quan parlem de les causes, diguem-ne, no? És a dir, hem parlat del model, diguem-ne, immobiliari, hem parlat del model agrícola, de l'impacte mediambiental més a nivell global, però deixeu-me preguntar-vos una cosa més, així com de balanç de la situació, no? Perquè quan preparava aquest acte ho vaig comentar amb un amic que em deia mira, sí, efectivament no era conscient del tema. Diu, sí, efectivament ara si et fas un bocata ja no ve la vella típica que et venia així, no? I semblava com una cosa banal, però realment m'agradaria que m'ajudéssiu a explicitar què vol dir aquestes baixades tan bèsties de pol·linitzadors que estem parlant, no? És a dir, una papallona que es redueix al 90%, uns estudis que diuen, ostres, aquí hi havia tantes abelles i ara hi ha el 40% menys. De quins impactes estem parlant, no? Perquè estem parlant d'impactes en molts àmbits, l'agricultura, la salut, el tèxtil, no sé, em podeu donar un quadre dels impactes, qui vulgui dir. No, la diversitat, el concepte de diversitat és important, per una banda, perquè és un amortidor, és a dir, dona allò que es parla de la resiliència, és a dir, quan hi ha crisis fortes o hi ha situacions de canvi ambiental o d'altre tipus, que hi hagi diversitat d'espècies que poden adaptar-se unes millor que les altres, dona un marge perquè l'ecosistema reaccioni. Però si la cosa és molt monòtona i uniforme, té molt èxit si tot va bé, perquè totes van a una i clar, funciona perfectament. Però quan allò canvia per la raó que sigui, que hi ha un canvi del que sigui, doncs un virus, per exemple. Sí, no sé, un canvi en la temperatura, en la pluviometria, hi ha un incendi, qualsevol cosa. Doncs aquesta pertorbació fomenta que desapareixi tot de cop. I això ens crea una situació de molta inestabilitat. Això per una banda. Però per l'altra banda, aquest amortiment que estàvem parlant de reaccions diferents, de diversitat genètica i així, també ens ajuda a que els ecosistemes, això que ha passat de la Covid, de la zoonosi, aquesta famosa que els virus traspassen espècies i passen d'un cantó a l'altre i arriba a l'espècie humana fàcilment, la diversitat el que provoca és al revés, fa d'esponja i aquestes zoonosis queden molt més amortides. Per tant, un altre dels factors importants de la diversitat és que les malalties i la transferència genètica i diguéssim, les pensions dels problemes quedin reduïdes, que es redueixi. I aquesta hipòtesi de la dilució, em sembla que es diu, que si hi ha molta diversitat, els virus es dilueixen entre les diverses espècies i tot això, i la biodiversitat ajuda a que emergeixi menys. De fet, la diversitat és la clau de l'evolució. L'evolució s'ha basat en la diversitat per poder tirar endavant. Som el que som gràcies a aquesta diversitat de formes i d'espècies i de línies evolutives, unes millors, unes que han tingut més èxit, unes que han tingut menys èxit, però al final ha anat la vida imposant-se sobre aquesta escala evolutiva. Per tant, és la font de la vida, la diversitat. Clar, i pel que fa expressament als pol·linitzadors, qui són els impactes més directes? Perquè, per exemple, l'IPBES, en aquest estudi que va fer, va quantificar en centenars de milers de milions d'euros l'impacte que tindria en l'agricultura si de sobte, en la hipòtesi absurda que de sobte desapareguessin. Quin escenari? Tindria, que té, no sé si heu vist aquests reportatges que surten d'Estats Units, de camions plens de ruscos portant-los amunt i avall perquè pol·linitzin aquells camps extensíssims. És a dir, és com una artificialització que al final converteixen a l'abella o el pol·linitzador en una pura màquina fins que el dia que l'abella digui basta, els agafi una plaga o alguna... Però amb això a Califòrnia ha anat molt bé, perquè diguem que jo crec que han fet l'aberració del model. 10.000 hectàrees d'ametllers totes juntes, o sigui, us heu d'imaginar 10.000 camps de futbol, tots seguits, amb una única espècie, ametller. A Califòrnia, això, no? Sí. Llavors, ens han donat un gran exemple. Un exemple han fet de una com no s'han de barbaritat fer. que ens han donat un gran exemple per quantificar aquests pol·linitzadors que estan fent un servei invisible. De quan estem parlant?
de quan estem parlant? Perquè si ningú no hagués fet una barbaritat aquesta tan grossa, no tindríem dades. Ara tenim dades gràcies a ells. Perquè allà el que fan és que Però els allà porten... s'ho han carregat tot, no hi ha porten amb pol·linitzadors. camions per... Clar, no hi ha pol·linitzadors. clar. Llavors el que han de fer és comprar el servei d'abelles de la mel, llavors han d'encarregar milers de ruscos d'abelles de la mel que els transporten d'una banda a l'altra dels Estats Units i són aquestes abelles les que pol·linitzen... A més, l'ametller, si no és pol·linitzat, no fa ni una ametlla, ni una. Són les espècies que és molt clar l'impacte. Hi ha espècies que s'autopol·linitzen o hi ha una part que sí, però aquesta és molt clara. Si no té pol·linitzadors, no fa ni una ametlla. Què passa? Que, evidentment, els que han contribuït a aquest model a gran escala, evidentment, no tenen més remei que comprar el servei d'aquestes abelles de la mel. Aquestes abelles de la mel, a més, cada cop els és menys rentable aquest negoci, perquè a més s'ajunta el síndrome que tu has explicat abans, que és una cosa, és igual, els ruscos d'abelles de mel a més es moren. Jo crec que moltes de les malalties que estan patint l'abella de la mel, i no vull que sigui l'objectiu de la trobada, simplement és perquè en aquelles caixes hi ha milers d'individus. És una massificació absoluta. O sigui, les colònies en el món natural, les espècies que són colonials, quan parlem de colonials, són de centenars d'individus. No són colònies de milers d'individus. I no milers amb un número baix, no. Estem parlant de 40.000, 50.000 bitxos ficats en una caixa. Clar, ens sorprenem que agafin malalties? No, és que no és sorprenent. Llavors, el síndrome, no està molt clar el síndrome. S'ajunten pesticides, virus que poden aparèixer, no se sap molt bé, de cop i volta les colònies es moren. I amb aquest transport de colònies, evidentment que encara n'ajunten més de bèsties, se'ls hi moren moltes colònies portant-les d'un lloc a un altre. O sigui, cada cop el negoci de portar abelles d'un lloc a un altre cada cop és menys rentable, a més. O sigui, cada cop serà més car haver de comprar aquestes abelles perquè et vinguin a pol·linitzar per tenir ametlles. És a dir, que aquest model, aquesta escena de Califòrnia és com un model empatit del que està passant en molts àmbits de forma diferent. Clar, és a dir, a l'Expo hi ha aquesta instal·lació molt maca sobre quins fruits o quines vegetals, etc., no els tindríem a la taula. Jo he vist, si no hi haguessin pol·linitzadors, jo he vist allà les figues, per exemple, que a mi em xiflen, dic, ostres, però això, no sé si em poso una idea, és a dir, com seria, no sé, una taula, un dinar mediterrani sense pol·linitzadors? Crec que faltarien moltes coses, no? Faltarien moltes coses. Nosaltres el que hem fet amb aquella taula és com una simplificació. Evidentment, totes les plantes que es pol·linitzen pel vent, tot el que són cereals, Pasta. Pasta i arròs, com a base. Pasta, arròs, raïm, caqui i poques coses més. Coses que clarament o es pol·linitzen pel vent o s'autopol·linitzen. És a dir, el que deies tu, si ets celíac... Si ets celíac ho tens malament. Jo que tinc algun problema amb el gluten, ho tinc malament, m'entens? Millor millorar amb alguna cosa. Llavors, no es poden posar números exactes de què ens quedarà i què no ens quedarà. Simplement que hi haurà coses que costaran molt més de produir, seran molt més cares, amb la qual cosa hi ha coses que començaran a ser coses de luxe, senzillament perquè hauran de fer meravelles per aconseguir que allò es pol·linitzi. Clar, nosaltres amb la taula hem fet una simplificació perquè realment no tenim la boleta màgica de què quedarà i què no quedarà. No, el que sí que està clar és que hi ha moltes plantes que si no són pol·linitzades la producció de llavors que fa baixa en picada. O baixa en picada o es deformen, llavors passen a ser fruits que ja no són comercials, hi ha 1000 variants, però que d'alguna manera evidentment hi ha un impacte, i hi ha un impacte a nivell de qualitat. Plantes que s'autopol·linitzen, que si són pol·linitzades, la qualitat de la llavor no té res a veure. Aquest és un altre grau, aquesta és una altra categoria que ja no hi entrarem. Però clar, vull dir que a vegades no en som conscients del paper important que fan. Clar. I llavors, exacte, parlem una mica de les causes. És a dir, aquí un element clau que està sorgint és el model d'agricultura. Llavors, em podeu comentar una mica a què ens estem referint? És a dir, és com s'utilitza el territori per l'agricultura o la falta de diversitat o, per exemple, el tema dels pesticides. No sé si també hi juguen un paper els transgènics, etc. Qui vulgui comentar? No, simplement això, dir que al final és una qüestió dels models productius que tenim actualment. La intensificació dels models productius, on l'objectiu número 1 és que l'augmenta la producció per superfície, està duent a
uns sistemes productius que tenim grans extensions d'una única espècie monoespecífiques, on aquestes explotacions per augmentar els sistemes productius necessiten l'ajuda de tots uns recursos externs a la pròpia explotació, com poden ser fertilitzants, fitosanitaris, consums d'aigua elevats, que tot això, evidentment, té una repercussió molt important per la biodiversitat. Tenir grans hectàrees d'un únic cultiu permet que la biodiversitat, vull dir que totes aquelles espècies que necessiten una biodiversitat en quant a recursos florals no els tinguin i, per tant, estiguin en risc les seves poblacions. L'ús massificat... Disculpa d'interrompir, però m'agradaria aclarir l'enllaç. Per què, per exemple, una agricultura més variada, etc., és més favorable, diguem-ne, als pol·linitzadors que no el model, diguem-ne, aquest extensiu, etc.? Bueno, perquè aquests diferents ambients el que proporciona, al final, quan parles de qüestions de biodiversitat i és aplicable per pol·linitzadors, el que necessites és que cada espècie de pol·linitzador necessita unes espècies concretes d'espècies per alimentar-se. Per tant, els marges florals aquests típics de cultiu són molt importants, diguéssim, per mantenir aquesta biodiversitat. Per tant, totes les espècies de pol·linitzadors tenen requeriments concrets que no troben en un paisatge homogeni. I, per tant, això és important a tenir en compte. És a dir, quan nosaltres fem actuacions a territori, el que busquem, bàsicament, són dues coses. És a dir, que hi hagi diversitat de possibilitats perquè diferents, en aquest cas, insectes pol·linitzadors, trobin els requeriments necessaris. I en la diversitat, una vegada més, està la clau de l'èxit, de tindre ambients diversos. Per tant, ambients petites parcel·les que estan en contacte amb una zona forestal, marges florals, diguéssim, que portin una riquesa en quant a composició d'espècies i també en quant a estructura. És interessant també treballar en l'estructura de la vegetació, és a dir, que hi hagin prats herbacis de qualitat, com poden ser els prats secs mediterranis, desllistonats, prats d'alballatge, que hi hagi una estructura arbustiva interessant, també molt interessant pels pol·linitzadors. Moltes d'aquestes espècies, diguéssim, que tenim a la regió mediterrània tenen floracions espectaculars i que porten un contingut mel·lífer molt important i una cobertura arbòria. Per tant, l'estructura, tant la composició com l'estructura de la vegetació són elements claus en oferir aquestes diferents possibilitats perquè els diferents pol·linitzadors tinguin... I aquesta diversitat, diguem-ne, d'estructura també et fa que temporalment tinguis tot una successió de diferents espècies, diguem-ne, i al llarg de l'any vas tenint... Clar, si tu tens un monocultiu, tot això no ho tens. I llavors, a la que ve una plaga d'això, no hi ha predador que se la pugui... I pel que fa a... Jo afegiria una cosa, que heu de pensar que els insectes no es mouen amb cotxe. Per tant, vol dir que un radi d'1 quilòmetre, 2 quilòmetres, és el seu radi de dispersió. Per tant, han de trobar on menjar i on fer el niu a un radi 1, 2, els molt habilidosos volants són 5 quilòmetres, 6, però no va més enllà la cosa. Doncs, clar, és aquest mosaic que està dient l'Octavi i aquesta successió de recursos a nivell temporal ha de ser amb uns radis petits. Això vol dir que si en uns paisatges molt grossos només hi ha herbes, només hi ha cereal, és que no hi ha on amagar-se, no hi ha on menjar. I l'altre símil és els arbres de la ciutat amb els escocells amb fitosanitari que hi havia fins ara, és a dir, un arbre sol al mig del carrer, en fileres, és igual, amb cotxes que passen per sota, difícilment tindran ningú que els ajudi quan arriba una plaga. En el moment que tenim uns escocells més grans amb tota una sèrie d'espècies, aquí hi poden haver espècies que protegeixin o que defensin les possibles plagues i la interacció aquesta, és a dir, crear un mini ecosistema i jugant molt després amb tot el que és ara el nou tipus de jardineria, amb aquestes alçades, aquesta estructura, poder tenir arbustos, arbres, herbes i tot tipus, diguem-ne, de vegetació al llarg de l'any, de manera que estàs protegint les pròpies espècies que estàs plantant com a jardineria. És a dir, que tampoc la ciutat ha de ser necessàriament la tomba dels pol·linitzadors. El que entens per l'agricultura ho entens també per la jardineria. En el fons estem parlant d'imitar
que som tontos, perquè som així els humans, d'imitar la natura. És que en el fons la natura és molt... Vull dir, si ha funcionat o estem sobre la capa de la Terra funcionant és perquè ha evolucionat, el que deia ell, i hem coevolucionat totes les espècies, de manera que hi ha un equilibri, hi ha unes interaccions que ens mantenen en funcionament, en bon funcionament. L'home és l'únic que tota l'estona està traient la natura de lloc i que l'alterem constantment amb sistemes artificials. Es parla de nature-based solutions, sí, clar. És que la natura ja funciona bé, no? Una cosa que volia afegir amb això, quan parlem d'artificialitat i d'agricultura industrial, el problema de l'artificialitat és que ens saltem les lleis naturals i entrem en unes altres lleis, que són les lleis que nosaltres imposem a la natura a base d'aplicar molta energia i de contaminar molt. I aquests dos factors, en un inici, van funcionar perquè hi havia molt encara per contaminar i encara hi havia molt per gastar energèticament. Però això s'ha gastat, és a dir, portem 50 anys amb aquest model intensiu, les fonts energètiques s'estan acabant, els materials s'estan acabant i la contaminació no para. I ha arribat a l'extrem que ens està contaminant el clima i ens està contaminant les aigües i els sols. I això el que ha fomentat és que pèrdua d'eficàcia en l'agricultura, perquè quan tens tot contaminat deixes de produir el que produïes, quan tens menys capacitat de posar insums agrícoles que fertilitzants, perquè t'estan cada cop menys, també et falla la productivitat. I al final ha sigut per l'excés d'eficàcia, entre cometes, el que ens ha provocat una situació de col·lapse, en aquest sentit agrícola. I quan parlem de naturalitat és perquè intentem que els cicles biològics que reciclen tots els materials i que fan que la fertilitat sigui espontània sense haver de nosaltres aportar extras i que, per tant, tanta energia no haguem de gastar, això és la necessitat actual. No tant perquè sigui idíl·lic pensar en això, sinó perquè o fem això o no podrem avançar mai més en una societat com la que hem tingut. I abans d'obrir un torn de preguntes més obert, volia passar a parlar precisament, basat en tot aquest coneixement que ens heu compartit, quines són les actuacions, diguem-ne, interessants a diverses escales. Llavors, potser començaria precisament com estem en una ciutat parlant de les ciutats. És a dir, quin tipus de... diguem-ne, quin tipus d'espais urbans són una oportunitat per als pol·linitzadors i llavors els hem de cuidar d'alguna manera per, si volem, diguem-ne, que des de les ciutats hi hagi una contribució d'aquestes així sistèmiques, no? És a dir, si no volem dir, bueno, ho salvaguardem tot fora de la ciutat i et donarà igual, que ja hem vist que no funciona, és a dir, ho salvaguardem a tot arreu, no? És que pots dir, bueno, aquí fem tot igual. Quins recursos hi ha dins d'una ciutat per... No, bueno, no hem d'oblidar que la ciutat té un entorn, no? Llavors, evidentment, jo que conec més Barcelona, tenim la vessant de Solell de Collserola, tenim 3 turons, tenim la muntanya de Montjuïc on estem avui, i per tant això, diguéssim, ho comentava abans, aquestes zones han d'actuar com a zones donadores de biodiversitat. I per tant aquí hi ha una primera línia molt important que és les bones pràctiques, és a dir, adaptar, diguéssim, els manteniments d'aquests espais amb criteris de biodiversitat. Tradicionalment aquests espais que us he esmentat s'havien desbrossat anualment de forma generalitzada. I per tant això és un impacte important per tota la flora i la fauna. Per tant aquí, a nivell de bones pràctiques, tenim un recorregut que ja fa temps que treballem, que és adaptar aquest manteniment als criteris de la natura, als cicles de la natura. I per tant, no té cap sentit un prat del Vallatge haver-lo de desbrossar cada any. Per tant, aquí podem espaiar aquestes freqüències i deixar d'alguna manera que aquests processos naturals que tenen lloc en aquests espais es mantinguin com a tals. Dit això, i a partir d'aquí, de conservar aquestes zones potents de biodiversitat, ens anem ja més a la trama urbana amb diferents actuacions. Per Barcelona,
el fet de la mesura de govern que es va aprovar el 2017 d'erradicació del glifosat, que és el principi actiu de la majoria dels herbicides, va ser un pas molt important i que va obrir tot un ventall d'oportunitats que potser ni ens imaginaven amb tenir, diguéssim, permetre que la natura s'incorporés a la ciutat. I per tant, ara en determinades zones de la ciutat es deixa evolucionar aquesta vegetació espontània, moltes vegades una vegetació anual amb floracions molt interessants, que també actuen com a reservoris de fauna útil, per tant, pel control de plagues i malures de l'arbrat viari, per exemple, i que al final es tradueix en menys aplicació de productes fitosanitaris, més salut per la ciutadania. Per tant, això, diguéssim, és una línia de treball. L'altra línia de treball és aquesta que comentava la Mireia de sembra, de buscar barreges de llavors de plantes anuals o vivàcies que mantinguin una cobertura d'aquests escocells de l'arbrat viari, que tinguin floracions perllongades i que tinguin capacitat d'autoregeneració, és a dir, de creació de llavors perquè s'autosembrin, amb la idea de crear petits reservoris que combatin les plagues i malures de l'arbrat viari. Això va ser el projecte i la veritat és que allà on ha funcionat, on la pressió urbana no ha sigut excessiva, els resultats són espectaculars a nivell de l'alta atracció per aquest petit espai de metro quadrat, sovint amb sòls de mala qualitat compactats, com es pot generar allà un microambient, diguéssim, interessant pels pol·linitzadors i que també fa una mica aquesta funció de microconnectors en espais verds, en zones altament densificades a nivell de constructiu. Per tant, en aquest sentit també hem vist un camí interessant a seguir treballant, de treballar aquests escocells de l'arbrat viari per oferir microconnectors, que són molt interessants. Després, iniciatives, això, d'aixecar les gespes ornamentals. Un projecte també que fa temps que em sembla també molt interessant, precisament per potenciar aquest estrat herbaci que potser a la ciutat és el que tenim menys representat, és aquesta possibilitat de deixar evolucionar les gespes cap a prats o cap a herbassars. Simplement amb unes tasques de manteniment menys intensives el que fas o permets, d'alguna manera, la idea del projecte és que quan tu una gespa d'aquestes ornamentals la deixes de cuidar, mica en mica es van incorporant espècies anuals molt interessants en quant a floració. I per tant permet enriquir una mica aquest estrat herbaci i a partir d'aquest estrat herbaci tens, diguéssim, aquesta complexitat ecològica que busquem. També és una línia relativament senzilla que evidentment no pot ser aplicada a tota la ciutat, no estem naturalitzant tota la ciutat, evidentment hi ha espais històrics o hi ha espais o jardins que fan una funció clarament social com a espais de trobada, i per tant això vol dir una gestió, un manteniment intensiu, però sí és veritat que hem de deixar, ja fa temps que treballem, en deixar aquesta jardineria universal i buscar els matisos de cada espai. I quan un espai hi ha una clara voluntat de potenciar la biodiversitat, aleshores aplicar totes aquestes estratègies de naturalització, que van una mica amb la idea d'això, de tenir estrats herbacis de qualitat, de tenir grups arbustius de qualitat, Que hagi passat de la gespa al prat, d'alguna manera. Sense criminalitzar la gespa perquè fa una funció social. Sí, és a dir, hi ha parcs que a la gent l'agrada com a espais de lectura, de joc, de contemplació, i evidentment té el seu lloc dins la ciutat, però no tot arreu, evidentment. Hi ha parcs que han de complir una clara funció, són parcs de biodiversitat i per tant no té cap sentit tindre una gespa ornamental C3 amb tots els recursos que implica. I per tant, en aquestes estratègies... Em preguntava, quan es va començar a plantejar tota aquesta qüestió de naturalitzar, etc., hi ha gent que es va tirar les mans al cap, que diria, tindrem trepadores pel carrer i així, no? Al final, tampoc s'han donat situacions en què aquest verd s'hagi descontrolat, diguem-ne, no? És a dir, no sé, el carrer Balmes és molt maco i el prat aquest que està a Glòries és... A mi em va impressionar molt quan la vaig veure la primera vegada en positiu, no? És a dir, em preguntava si ja es pot fer una mica de balanç, diguem-ne, si això la ciutat l'ha rebut bé i també si veieu que té un impacte ecològic, és a dir, que realment hi van pol·linitzadors, té aquesta funció que et deies també de connexió si l'està fent i tal. És relativament aviat per treure, diguéssim, aquestes conclusions. En qualsevol cas, el que volia dir és que
això, des de l'aplicació de la mesura de govern i l'erradicació del glifosat pel manteniment dels espais verds, sí que és veritat que ens pensàvem que hi hauria una allau de queixes, no? I hi ha hagut queixes, no tothom té aquesta sensibilitat, diguéssim, envers la naturalització, però moltes menys de les que hem rebut, no? I això és un canvi interessant a tenir en compte. Em preguntava si l'experiència del... Igual ara qualsevol que vulgui intervenir, és a dir, si l'experiència del confinament, del fet de trobar-se de sobte, del confinament també a nivell de no poder sortir de Barcelona, diguem-ne, de no tenir aquella cosa típica de dir, bueno, vale, aguanto tota una setmana en el ciment i després al cap de setmana vaig a respirar, no? Això per molt de temps ha sigut impossible, no? Si creieu que això pot estar canviant la sensibilitat de les persones realment en el sentit de voler espais, en aquest cas favorables als pol·linitzadors, a prop, diguem-ne, és a dir... Sí, a nivell de parcs i d'ús de parcs i de reconeixement dels parcs que tenim. És a dir, la muntanya Pelada hi havia moltíssima gent que no la coneixia, però les cues que hi ha hagut durant el confinament a dins el Parc Güell jo no ho havia vist mai, de pujar a dalt i tens un paisatge. Llavors, per què? Doncs perquè hem anat descobrint aquests petits espais, però alhora hi ha molta més demanda, per exemple, a nivell de plantar escocells o a participar en el verd, però sobretot d'agricultura, és a dir, de fer horts, de tocar terra, de fer-se el propi aliment. També perquè ens hem adonat que en els supermercats, tot això que ens estan venent, han deixat de funcionar els mercats i tal, i només es podia anar en segons quines àrees a comprar, i llavors que tot això ens està venint de quilòmetres llunyaníssims, i que tot això és un sistema molt fràgil quan es dona una pandèmia, i que, per tant, el quilòmetre zero és la solució i el tenir el teu propi aliment i el teu propi pati i el teu propi espai on respirar quan et tanquen a casa, doncs és important. Jo penso que sí que ens ha conscienciat a tots plegats i que, per tant, hi ha una demanda d'enjardinar i de fer horts en espais públics, enterrats, o sigui, cada vegada més, i per tant haurem de fer-ho possible i esperem que també en siguem molt més conscients i els cuidem molt millor. Vull dir que d'alguna manera també el fet d'apreciar totes aquestes relacions que dèiem, aquestes interaccions, el fet que hi hagi, és a dir, el tema de la poda, es demanava molt, es poda molt menys els arbres, però clar, sempre perquè és que, clar, si em ve una branca a mi m'entren bitxos, la idea aquesta del bitxo, que és com dolent, els esprais com a tot, antibactèries, però si les bactèries són la base de la vida. Llavors, una mica jo crec que està canviant aquest xip de matar qualsevol cosa viva perquè em molesta a passar a apreciar que si és per alguna cosa, té una funció i com a mínim fer-se alguna pregunta. Jo he començat per que els nanos es feien preguntes, és a dir, el més important és que tot això ens porti a fer-nos preguntes, és a dir, si aquest confinament i aquest terrabastall ha servit perquè ens fem preguntes com a humans en la ciutat, sobretot com a ciutadans i ciutadanes, de per què ens està passant això i de quina manera la natura funciona i com d'alguna manera ens podem salvar o sobreviure a totes aquestes crisis ens portarà a que veiem això amb uns altres ulls i que segurament actuem diferent. Clar. És a dir, que no només aquest problema no vol dir només que mentre menjo el bocata no em ve l'abella, sinó que potser no tinc res a ficar-hi a dins el bocata si seguim per aquest camí d'alguna manera. És a dir, és molt més, l'impacte en la ciutat i en general és molt més sistèmic. No sé si algú vol comentar alguna altra cosa. Endavant. No, que amb aquest aspecte que comentàvem del verd urbà i de la jardineria, jo volia insistir perquè realment una de les proves, el Covid el que ens ha ensenyat és que Barcelona és una ciutat molt grisa encara, hi ha molta part edificada, molt pocs parcs, molt poca jardineria i encara menys espais naturals. I això ho hem viscut amb una certa suficiència perquè ens havíem acostumat a que cada cap de setmana hi havia 1 milió de desplaçaments a l'exterior i la gent el que feia era fugir de Barcelona per trobar-se amb la natura. No tots, només aquest sector de població més benestar de Barcelona, perquè hi ha un sector de població a Barcelona que es queda tancada en el seu gueto i no surt d'allà. Aquests, desgraciadament, no tenen ni això. Però hi havia un altre sector important que sí que marxava de Barcelona i de la conurbació urbana. I això ho hem trobat sempre a la mar de normal.
Però clar, això entra en el que estàvem explicant abans del consum energètic brutal que això significa i de contaminació brutal que significa i per tant, aquest hàbit tan normal que trobàvem i que només ha passat durant 40 anys a la història de Catalunya, realment serà una excepció i té els dies comptats. I per tant, més que mai, aquest verd urbà i aquesta naturalització de la ciutat és importantíssima, perquè hem d'aprendre a conviure amb la natura dintre de la ciutat, perquè si no les malalties mentals i tot el que representa la nostra connectivitat es degrada a sac, i això s'està estudiant i s'està veient pel Covid, es veu que també això està afectant. Aquest tancament sense poder sortir en espais naturals o espais una miqueta verds, perquè per molt que a Barcelona haguem redescobert els parcs, hi ha molta gent que s'ha quedat molt tancada, molt en un gris, perquè no tots els barris són iguals. Absolutament, sí, sí. I no totes les ciutats, gent d'altres ciutats ens deia, oi, encara vosaltres teniu Collserola, teniu el Besòs, teniu el Llobregat... És a dir, en el fons tenim platja, tenim muntanya, sí que és veritat que tenim una ciutat amb moltes possibilitats de poder apreciar tot això. Llavors, jo el que deia és, una de les coses que estem fent també des de l'estratègia i treballant molt en polítiques alimentàries, perquè és aquest any l'any de la capitalitat, és tots els pocs pagesos que ens queden al voltant, i les poques zones agrícoles. És a dir, Collserola pràcticament no quedava res, s'està intentant ara fer un retorn i un suport a la pagesia i perquè les cases que hi ha i els seus entorns hortícoles i agroforestals tornin a ser possibles i viables per la gent que hi viu, tota la zona de Vallbona, que li diem d'Agrovallbona, del Rec Comtal, una entrada d'aigua de la ciutat molt important i molt rica en biodiversitat. Tot això es vol intentar preservar, tot el Parc Agrari del Baix Llobregat. És a dir, hem de poder preservar el poc que ens queden dels pagesos. En el Maresme estan matxacats, en el Vallès estan matxacats, als voltants de Barcelona. És important també el tema metropolità, però és que a més a Barcelona tenim aquesta sort, que tenim muntanya, tenim mar, tenim rius i que per tant n'hauríem de ser entre totes més conscients que és una sort viure en una ciutat com aquesta que permeti, com deia ella, d'aquests reservoris ens permeti, dels reservoris que tenim en les muntanyetes que ens queden al voltant i a dins de la ciutat, impregnar tota la trama urbana de més verd i de més biodiversitat. Clar, clar. I a més, el Baix Llobregat, precisament ara que l'esmentes, en aquest moment no se sap què hi passarà allà i quina evolució tindran aquells espais verds. Vale, Júlia, d'aquests espais que estàs dient, jo el que veig que un dels punts negres que té Barcelona és que les zones verdes estan moltes aïllades, estan tallades. Si tu mireu a Barcelona amb una ortofoto, jo hi havia fet aquest exercici, i pel nord Collserola està tallat, no arriba a la Serra de Marina perquè té no sé quantes carreteres i no sé quantes vies de tren que moltes espècies allà no poden creuar-ho. Per sota, pel Garraf, exactament el mateix. I hi ha zones que no seria tan difícil connectar. No seria tan... Montjuïc ho té magre. Montjuïc tu mires i ho té magre perquè està molt penjat, Vull dir, has de fer una cosa allà per la zona de Sants que no sé, tots ho farem, per connectar Montjuïc. Però hi ha zones que no estan tan malament per connectar-les. Perquè ara malament, ara el que estem fent és estàs exposant a l'extinció a les bèsties que estiguin allà dintre. Perquè una cosa que parlàvem abans, les causes. Recuperem les causes de per què aquesta crisi de diversitat. Un és la pèrdua de territori, 2, pesticides abusius, i 3, és fragmentació de territori. Que és el poc territori que queda, és que a més està fragmentat. A la que crido molt, no? Crido molt. No. No em moc. Ja està. Llavors, és una qüestió de a veure com intentar connectar això. Ara soc conscient que és molt fàcil dir-ho i no és gens fàcil. No, és complex. Però que seria com intentar connectar aquestes zones, perquè n'hi ha que no serien tan complicades. Vale, doncs, obriria torn de preguntes, reflexions, comentaris, qui vulgui o tingui ganes o s'hagi pensat o no estigui d'acord o... Qualsevol? No sigueu tímids? El micro. I tímides? Potser per la Mireia d'Escoles Més Sostenibles. Ens coneixíem, soc d'un professor d'un institut,
I ja fa anys també que estem promocionant a l'Institut de l'Hort Escolar. Una mica, potser la idea que a nivell de l'administració potenciar el nivell dels pagesos, de conservar el patrimoni del pagès, la zona de Collserola, la zona del Baix Llobregat, potser hi de ser una mica més activa. M'explico una mica la idea, una mica la reflexió dels espais verds, potser a nivell dels horts, de l'horticultura del quilòmetre zero. He entès poc. Els espais verds, Sí, no, perdó, em baixes la mascareta. millor. No, ho deia una mica per la idea de que potser l'administració hauria de cuidar més a nivell de tornar a obrir el camp a nivell de pagès, a nivell de conservar i no tindre tant bosc. Potser la política de fa 40 anys, boscos, tot boscos, i potser això no ha sigut, no és potser la clau. Un petit incís. Amb els alumnes, una pràctica que fem és pol·linitzar nosaltres els carbassons, perquè no tenim pol·linitzadors. Un exemple només. Per agrair la tasca que feu, perquè la meva filla petita té un hort a l'escola i és una experiència que li encanta. És a dir, m'explica coses, així és fantàstic. Llavors, una reflexió sobre si la política, diguem-ne, favorable al bosc i menys a l'agricultura, com la veieu, diguem-ne, si es podria canviar. És favorable al bosc. Jo que havia treballat amb els inventaris forestals perquè s'abandona el camp, perquè s'abandonen les masies i la feina de la pagesia i creix bosc i no es gestiona perquè tampoc s'hi dediquen diners, no? I a més és un bosc poc productiu, que creix a poc, que és molt dens, que es crema amb facilitat, vol dir que tenim aquí un problema. Una de les coses que estem intentant, que s'està fent en els municipis de l'entorn de Barcelona, i Barcelona suposo que hi arribarem algun dia, és tornar a pasturar els boscos en zones molt properes a les urbanes per fer una neteja. D'una banda ens obririen, ens tindrien aquests espais oberts que afavoreixen la biodiversitat i de l'altra ens previndrien contra incendis. Això no vol dir que no s'hagi de fer de tant en tant també una feina manual, però vull dir, el fet de tornar als ramats, hi ha ara unes experiències, ja a Sant Boi em sé que porten quasi bé 10 anys o més, tots els municipis del voltant també n'hi ha a Montcada i comencen a tornar a tenir ovelles i cabres, perquè les cabres són les primeres quan la massa encara està molt tancada, la massa forestal, i tornar a pasturar totes aquestes entorns de les masies i dels llocs on hi ha, d'alguna manera es pot crear aquestes barreres perquè no es passin els incendis i obrir aquests espais. I llavors fins i tot l'altre dia els ramaders demanaven que els pagesos que abandonin camps els hi deixin amb ells per pasturar, per tenir també més, i que si es pot arribar inclús a fer alguna sembra de verd que vagi bé per les ovelles. Amb la qual cosa, si comencem a treballar-ho d'aquesta manera, tindrem aquests espais que no ens acabaran invadint tot que tampoc arriba a ser bosc, arriba a ser una massa molt densa d'una vegetació que té molts riscos. O es manega bé com a bo, o sigui, hi ha una bona pràctica de silvicultura i de manteniment del bosc, almenys a l'entorn de les zones poblades, que també interessa en algunes zones boscos madurs, etc. Però vull dir, entorn pràcticament parlant de Collserola o la Serra la Marina, sí, s'ha de mantenir el bosc, però també s'han de mantenir aquestes zones obertes que ens ajudin a la biodiversitat. Jo sobre això volia dir una cosa, que és històricament que aquí tenim una història particular, perquè vam patir la gran desgràcia de la Guerra Civil i del franquisme, i aquesta època va ser lligada a una època de molta austeritat i de molta mancança de productes i d'energia. I aleshores, durant els anys 40 i 50, va haver-hi molta deforestació perquè no hi havia petroli. El petroli sorgia a partir de l'obtenció de carbó vegetal i el que feien és que després el liquaven, el gasogen i tot això que es feia. I tot això va provocar una gran deforestació. A principis dels 50 Catalunya estava gairebé tot desforestat, gran part, excepte les zones més pirenaiques i així. I això vol dir que el primer que va fer Icona i els forestals va ser plantar bosc. Però, clar, no és perquè estiguessin obsessionats amb l'arbre, sinó perquè havia hagut una tal degradació dels boscos que l'obsessió primera inicial va ser fer bosc. I, per tant, en aquell moment el problema no és que els prats faltessin, perquè no faltaven, estava tot ple de prats per tot arreu.
El que va passar és que, clar, el que es va plantar són espècies ràpides, resiníferes, d'aquestes de creixement ràpid, Pins. i pins, bàsicament. Diu clar. Llavors, el que això va provocar és una banalització brutal de tots els boscos de Catalunya, i no és només a Catalunya, d'Espanya, perquè això va ser a tota Espanya el fenomen aquest. I amb els anys, clar, aquests boscos han anat creixent, i el que ha provocat és els van plantar més molt densos, els arbres, i això ha provocat, clar, una situació d'uns ecosistemes molt extravagants, no? On hi ha una gran quantitat de matèria orgànica morta o en una situació, és a dir, plantes que estan com parades de creixement perquè ja no poden més, hi ha una autotala brutal, és a dir, que les plantes estan creixent amb molta densitat i molt lentament i on es produeix molta matèria orgànica morta. I això és el que explicava, que llavors ja és el past per l'incendi i els grans incendis. Que també, en aquest sentit, tenen si no és molt bèstia, sí que s'ha vist que després d'un incendi la recuperació de l'hàbitat és diferent, si no es torna a plantar pins, no? O sigui, perquè comença a sortir alzina, roure i altres espècies, no només arbòries, sinó arbustives, que li donen una riquesa i una naturalitat més gran a l'ecosistema aquell que hi havia. Però, bueno, això és complex, Tu, Berta, em comentaves que tampoc qualsevol pràctica agrícola va bé, no? És a dir, hi ha pràctiques agrícoles com cremar els marges i així que tampoc... La primera cosa que s'ha de dir és que s'ha de mantenir el sòl agrícola, primera cosa. Perquè ara, després de la bomballa immobiliària, ara la segona amenaça ve en forma de renovables. Catalunya ara mateix té una amenaça de 7.000 hectàrees que es convertiran en plaques solars i això no pinta gens bé. Això, he de dir-ho, em sap greu, però això... Perquè 7.000 hectàrees és una barbaritat. Llavors, estan aprofitant això, aquesta gent gran que s'està a punt de jubilar, que no hi ha continuïtat, i això passa, hi haurà una pèrdua important de sòl agrícola, en base a les renovables, però és que les renovables es podrien instal·lar a les taulades de tots els polígons industrials que estan buits, m'entens? Doncs, bueno, això per una banda. I per l'altra, primer mantenir el sòl agrícola, però per l'altra banda, el sòl agrícola s'ha de... Jo crec que hi ha hagut una millora de polítiques a nivell d'agricultura. La imposició que s'han de fer rotacions incorporant lleguminoses ha sigut una gran imposició, hi ha coses que van bé. Doncs en aquest sentit, diguem que hi ha hagut una diversificació de cultius a nivell de mosaic, per tant, tu admires els paisatges i comencen a haver-hi més colors dels que hi havia fa 10 anys, amb la qual cosa en aquest sentit anem bé, però crec que els marges s'haurien de protegir més del que estan protegits, perquè encara ara es pot fer el que vulguis amb els marges. Hi ha gent que sistemàticament crema o glifosata. Hi ha diferències, tu pots analitzar aquell marge, quina agressió ha patit, segons les plantes que han sobreviscut, però la història és que no... Els marges s'haurien de protegir, perquè són els ecotons dels paisatges, perquè connecten paisatges moltes vegades, fan de corredor, fan com de carretera, en el fons, entre diversos llocs. Si et carregues els marges, fas que, d'alguna manera, el mateix, torna a haver-hi un aïllament de les espècies en aquells territoris, en aquells paisatges. Jo no puc dir quina política agrària s'ha de tenir, però que s'ha de conservar els marges, sí. Que poder no cal tenir marges de 5 metres d'ample? No, poder no. Poder no cal tenir-hi arbres que realment estan fent ombra en els teus cultius herbacis, poder tampoc, però haver-hi un mig. Entre una cosa que fumigues o sulfates cada any a una cosa que té arbres, poder haver-hi un mig, i segur que podem trobar un mig que d'alguna manera ajudi a aquesta diversitat, segur. Hi ha més preguntes, comentaris? Una aquí. Hola, jo el que volia era saber una mica la vostra opinió respecte a... A veure, no me malinterpreteu, és a dir, penso que les actuacions a nivell local són bàsiques i que és crític que fem el que podem en el nostre entorn, no? Ciutats com Barcelona, no sé, el tema dels jardins, el tema dels horts urbans, el tema de les taulades verdes, els escurcells, són activitats importantíssimes, però a nivell global no tenim perduda la guerra, és a dir, què cal fer, cap a on tenim que anar, és a dir, cap a on es pot apretar. Perquè és que hem passat ara per tot aquest assumpte del Covid, hem vist l'impacte que ha tingut a tots els efectes i la indústria química a nivell d'Europa en els països està entre el 5 i el 15% del PIB. És a dir, que aquesta gent deixi de vendre aquests productes és impensable avui per avui. Mires a nivell local i mires el govern espanyol ha decidit
en lloc de subvencionar o de donar suport o de donar una subvenció als petits comerços, ens subvenciona amb 7 o 8.000 euros que te canvis un cotxe i que te posis un cotxe elèctric. Un cotxe elèctric, quan jo, si vull vindre des de Cerdanyola, que jo visc a Cerdanyola, i vull baixar a Barcelona els caps de setmana, tinc que veure molt compte amb els trens perquè tinc un tren cada mitja hora i un autobús cada 3 hores. És a dir, que els governs realment estan fent molt poc en aquest sentit. Si no m'equivoco, em sembla que la Generalitat té competències absolutes en el tema de protecció de la fauna i la flora. I l'últim catàleg de flora em sembla que és del 2015 i no s'ha fet res. És a dir, aquí li tenim que ficar el dit a l'ull, és a dir, quines expectatives tenim, és a dir, què se pot fer realment a aquest nivell. És a dir, polític, sí, clar, perquè jo tinc un jardí molt maco i perfecte, però si me passarà una pisonadora per sobre, és a dir, no tinc... Vinga, carta als Reis més política, és a dir, quines són les coses principals? Podria dir una cosa, és a dir, estic d'acord amb tu, i si penséssim que tal com hem funcionat, podrem continuar funcionant igual, seria molt pessimista perquè realment es funcionava molt malament i els interessos econòmics van per una altra direcció. Però tenim una sort, que és una gran desgràcia, que és que, això que he explicat abans, hem arribat a aquesta situació de límit a nivell d'accés de contaminació, accés de producció de materials, de consum d'energia, i aquest límit que ens ha imposat la Terra vull dir la biosfera, ens condicionarà que totes aquestes polítiques expansives deixin de ser expansives. Deixarem de poder... El petroli, que era la gran font d'energia, la que ens ha fet desenvolupar tant, la que ens ha fet seguir degradant i generant més expansió de tota aquesta agricultura industrial i tot això que dèiem de les residències i la bombolla immobiliària i tot això, això s'ha acabat. Això s'ha acabat. I s'ha acabat perquè el petroli també s'esgota, el gas s'esgota, els plàstics s'esgoten i tot el món associat als plàstics, l'agroquímica s'esgota i no només això, els materials rars, com per exemple fins i tot per fer plaques solars o per fer molins de vents també s'esgoten. Per tant, aquí entrem en un canvi de paradigma total, en el que hem d'aprofitar això que es diu l'economia circular, és a dir, reaprofitar tots els materials que tenim, l'energia, fer-la servir de manera molt més eficient i aprofitant els cicles naturals i, vulguem o no, entrarem cap aquí, sí o sí. El que és important és entrar cap aquí sense que la societat pateixi. I aquesta serà la clau. El problema no serà tant que no hi entrarem segur. La clau serà que la societat pugui tenir el menys patiment possible per entrar en aquest nou cicle. Exacte, per això jo deia, és a dir, la famosa orquestra del Titanic, que mentre el Titanic queia seguia sonant. És a dir, a vegades jo comparteixo aquesta sensació que tu dius, ostres, està venint una pluja de milions de la Unió Europea i després vas a veure en què ens la gastarem i dius, ostres, això és coherent amb això que estem de fer una transició verda. Llavors, és a dir, ja sé que és una pregunta molt gran, però intentant acotar-nos al tema d'avui, que és pol·linitzadors i, diguem-ne, en general, biodiversitat, quines actuacions veieu que poden ser molt negatives i molt positives? Una em sembla que és claríssima, és a dir, fer una aposta per les energies renovables que no tingui en compte la biodiversitat. És a dir, aquesta sembla que ja és un missatge claríssim, no? És a dir, fes les plaques solars en els teulats i no les facis al lloc on van a fer els nius els pol·linitzadors. No sé si hi ha algun altre missatge d'aquests importants. També el despoblament rural, per exemple, i fomentar, diguem-ne, el que és la vida en el món rural, que torni a ser possible. Això passa per moltes altres polítiques, des de poder tenir wifi, si vius en un poble, i altres serveis de sanitaris o els que siguin, que et puguem tenir i que no et faci una crida només la ciutat, sinó jo sí que per bé, diguem-ne, de la joventut, els que ara surten de la universitat i estan començant a buscar les primeres feines, estic veient que s'estan replantejant de marxar de la ciutat. I així és com alguns venen, alguns ja se'n van. Estic veient, per exemple, estem treballant amb aquest programa que es diu Alimentem Collserola, que els nous pagesos són gent jove, molt jove, que intenten tirar endavant amb una altra manera de viure
també amb tots els temes de l'habitatge, cooperatives d'habitatge, viure d'una altra manera. Jo penso que hem de confiar en que les noves generacions, que també són les que hem tingut, doncs això, les agendes 21 escolar i les escoles sostenibles de fa 20 anys, estem celebrant el 20è aniversari, estan veient que ens n'anem a pique i que són ells, són les generacions, diguem-ne, que ens venen al darrere les que s'ho passaran, no? Quan més joves, més veuran cap a on anem si anem al col·lapse. Per tant, d'alguna manera hem de fer polítiques que afavoreixin d'alguna manera tota aquesta nova manera de repensar com vivim. És a dir, ull amb renovables, món rural, no sé si hi ha algun altre punt important amb l'agenda. Com a consumidors, consum conscient. És el primer punt. Tenim el poder. Sí, però això és molt individual. Comenceu a mirar etiquetes, sisplau. Ell demanava... Al líder li surten a meitat de preu unes pomes ecològiques o unes pomes de proximitat. I només tindrà una espècie de poma, que és la que li venen allà etiquetada maca i bonica, i les varietats locals que aquí desapareixen perquè no se cultiven, d'entrada perquè estan desapareixent, però a més perquè te surten molt més cares. És a dir, per què no fem res? Fins que no li donem un preu econòmic... El contrasentit és que les pomes que fem aquí, d'aquestes pomeres tan maques i tan florides que hi ha quan fan ara totes les visites als camps de Lleida, les exportem. I llavors ens importen unes altres. Llavors hi han d'haver-hi unes polítiques de consum, diguem-ne, molt decidides. Sí que és veritat que Barcelona s'ha estat, i és un nucli, clar, són molts milions, Barcelona i l'àrea metropolitana s'està treballant en la carta alimentària, en visió 2030, què hem de fer amb la nostra alimentació. Jo diria que tothom s'hi hauria d'implicar, una mica a poder... S'està intentant tornar al mercat de proximitat, però sí que és veritat que hi ha un sector molt important de la població que només pot accedir, i més després de la crisi, a un tipus de consum que et porta cap aquí. El que s'està rebent són aquestes macroempreses, les que estan rebent subvencions, les que estan rebent ajuts, les que estan rebent tota mena de suports. Hi havia un altre comentari, crec, o intervenció? Sí, hola, bé, un comentari general. Jo no sóc molt optimista, però bueno, comentaré dues o tres coses. Jo crec que hi ha alguns aspectes que es pot fer un discurs una mica optimista, d'una certa esperança, però que n'hi ha que no. Vull dir, jo crec que a nivell de conservació, o sigui, ja som conscients que hi ha un problema de pèrdua de biodiversitat molt greu. Jo crec que la tasca de molts dels que sou aquí és important de cara a la divulgació. Això és un fet i és claríssim. La pressió, diguem-ne, als governs, als polítics, a escala local, comarcal, és igual, nacional, estatal, europea, la que siga, doncs s'ha de fer pressió per fer petites millores, petits avenços. Jo crec que podem tenir alguna petita victòria creant això, refugis de biodiversitat, petits estanys, zones humides que permetin salvar espècies d'amfibis en vies d'extinció i podem tenir algun petit èxit de recuperació d'espècies que no totes estan minvant, algunes s'estan recuperant. Vull dir que jo crec que tot el tema educatiu i de divulgació, petites accions que tenim molt clares, corredors, connectivitat, vull dir, hotels, insectes... Però hi ha un però, no? Però hi ha un però. Sí, hi ha un però, hi ha coses que no controlem ni... Vaja, vull dir... És a dir, les coses més de model... El tema agrícola, o sigui, jo, per exemple, dins del tema agrícola, evidentment que hi podria haver una política a nivell de Catalunya molt més decidida per afavorir l'agricultura. Per exemple, el tema del consum del quilòmetre zero és importantíssim, s'ha de matxacar molt bé. Encara avui en dia tu et passeges per Barcelona, per qualsevol lloc de Catalunya, i hi ha molts pocs comerços que etiquetin bé l'origen dels productes, poquíssims, molt pocs supermercats i molt poques botigues et diuen realment la procedència dels productes, tampoc fan gaire pedagogia ni educació de les varietats, perquè la gent aprenga a reconèixer cada poma, cada tomaca, de quina varietat és. Vull dir que hi ha un camp per recórrer, però el món de l'agricultura
Ja no és pagesia, això ja són indústries agrícoles, grans capitals, interessos a escala planetària, hi ha grans grups d'inversors de diner negre, blanc, gris, comprant extensions de terra brutals a Argentina, Uruguai, Brasil, rebenten, pugen, baixen el preu de la soja, del moresc o del panís, que incideix en el preu del pinso, aquest descontrol al preu de la carn de porc de la que s'alimenten milions de persones. I això, xiquets, amb això jo no puc ser molt optimista, perquè l'únic que puc fer és recomanar-vos que us compreu un hort, perquè si les coses van molt mal dades, podeu menjar patates i cebes. Però tampoc infravalorem, jo crec, la capacitat de la humanitat de canviar quan se sent en perill. És a dir, a la millor no per ideals, però per sensacions de perill, una de les quals és la que acabem de passar, és a dir, el tema del Covid. No ho sé, Perquè es maneguen uns números i unes mercaderies i uns vaixells i uns preus, uns costos. No, clar, absolutament. Mundial. Sí, no. I acaben sent els mateixos, els de les farmacèutiques i les vacunes, que els de les Tots són amics. marques d'alimentació, Tots són amics, sí. que els que compren les terres i cultiven soja. Jo volia acabar amb una nota optimista. És a dir, És millor que jo doni el... No per un optimisme de por si, però perquè, és a dir, crec que aquí han sorgit unes quantes maneres, diguem-ne, de plantejar les qüestions i que, a més, tenen un reflex molt local, no? És a dir, realment en el pati de casa, entre cometes, que sí que són diferents, diguem-ne així. És a dir, que sí que es poden pensar les coses d'una manera diferent. Llavors, faria una darrera intervenció, si n'hi ha, o si no, com ja estem una mica per sobre del temps, crec que hem fet un repàs, tot i que queden, com sempre, moltes coses en el tinter, per les quals animo els que estan aquí i els que miraran aquest debat per internet a visitar l'exposició, perquè realment hi ha moltes idees suggerents, des del paper real que poden jugar un hotel d'insectes respecte, per exemple, a tenir molt terreny disponibles per a aquell 80% d'insectes que hi poden fer el niu, que són molt més dels que poden anar a un hotel d'insectes, fins a què puc fer jo individualment al meu balcó per contribuir a resoldre aquest problema. També hem posat a la taula en aquest debat, i també a l'Expo es pot veure, una sèrie de solucions més sistèmiques, gestió del territori, model d'agricultura, gestió de la ciutat, ús o no ús de pesticides, etc. A l'exposició també hi ha algunes referències a un tema que no hem tingut temps de tocar, que és l'impacte del canvi climàtic, evidentment, en tota aquesta qüestió. Ens podríem quedar parlant molt més, però deixeu-me agrair als ponents que han sigut tan clars i divulgatius i han aportat idees tan inspiradores, i als que han participat també per les seves reflexions i les seves contribucions. Moltes gràcies. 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 Gràcies.